Hola, bon dia a tothom. Avui us proposaré dos exercicis que l'objectiu és treballar la mobilitat del coll i també la força. Llavors, per treballar la mobilitat, simplement amb els ombros relaxats, el que heu de fer és rotació el màxim que pugueu cap a un costat, cap a l'altre, a baix, a davant i dibuixant mig cercle a un costat i a l'altre. Amb aquests exercicis treballarem la mobilitat i per treballar la força el que us recomano és amb el cap feu força cap a un costat i amb la mà feu resistència. Llavors aguantem entre 5 i 8 segons en aquesta posició, cap endavant i cap enrere. Us recomano fer aquests exercicis cada dia per treballar la mobilitat i la força i reforçar tota la musculatura del coll.